Amigues i amics, que tenim molt a celebrar. Espanya, amb les seves virtuts i defectes, amb els seus èxits i fracassos, amb tot allò que té de bo o de dolent, l'hem fet també els catalans. Espanya és nostra. Qualsevol anàlisi seriosa posa de manifest que ens beneficiem molt de ser Espanya, des del Barça fins a la Caixa, per citar els dos casos potser més coneguts. L'Ajuntament i l'alcaldessa Ada Colau malauradament practiquen l'arbitrarietat administrativa per raons de discriminació ideològica i no els agrada que nosaltres avui ens puguem concentrar tranquil·lament, pacíficament, per celebrar que Espanya sona bé. L'independentisme superfriqui, hi ha qui s'entesta a fer de Cristòfol Colom un català que suposadament va sortir de pals cap a Amèrica. Mentre que altres catalans, també independentistes però aquests antisistema, voldrien enderrocar les seves estàtues per imperialista i genocida. Amigues i amics, a la Catalunya del procés n'hi ha realment per jugar-hi cadires. Si la immensa majoria de la ciutadania de Catalunya comparteix catalanitat i espanyolitat, com es demostra una vegada i una altra, el més normal és poder celebrar-ho. Perquè nosaltres no tenim per què comptar-nos. Ni ens calen demostracions ni exhibicions de força. Perquè ho hem dit moltes altres vegades. La democràcia no funciona a cops de manifestació ni de sondejos demoscòpics. Per tant, amigues i amics, la misèria o la grandesa d'Espanya no s'explica sense la participació dels catalans en una banda o l'altra, o tot sovint en el camí del mig. Y estamos en una situación excepcional porque en Cataluña el nacionalismo ha secuestrado las instituciones. Trata de arrastrarlas fuera de los límites que marca la Constitución y pretende implicarnos en un proceso que es contrario a derecho, que es ilegítimo y que pretende quitarnos lo que hoy evocamos, nuestra participación en el proyecto común español. Pero no lo conseguirán, de ninguna manera lo conseguirán.